¿Eduardo? Sí. Vale. Venga, quédate ahí abajo, detrás ahí refuerza ahí. Benvinguts a Barcelona. La ciutat més moderna, més europea, civisme, patrulles, carrers. La misèria s'amaga i la gent guapa no vol saber res. De sense papers hi ha la ciutat més bufona. Sona o no sona la sirena de la veritat i una ombra que escapa de matinada i el civisme que apunta i dispara a matar. Baba loco.